Bé, hola a tots. Avui aquí estem a la secció de frontals, que n'hi ha molts i de molts tipus i ens diuen moltes coses. Moltes vegades ens apropem a comprar un frontal i no tenim clar quin és el frontal que volem i per què el volem, i avui intentarem donar-vos una miqueta d'informació perquè sigui fàcil i que el frontal que al final acabeu comprant cobreixi perfectament les vostres necessitats. Avui parlarem de dades i de característiques, parlarem de, per exemple, què són els lúmens o què són els watts. I parlarem de coses tan maques com l'eficiència lumínica, que és d'aquestes dades francament interessants i importants. Comencem. Què és un lúmen? Un lúmen, o a què li diem lúmen? Doncs lúmen, he agafat la xuleta perquè són una pila de coses tècniques i m'agrada explicar-les en propietat. El lúmen és la unitat del sistema internacional de medides o de mesures per medir el flux lumínic. Toma ja. Bé, el que ens estaria dient, en resumint, explicant una miqueta suaument, és que és la manera que tenim de mesurar la quantitat de llum que ens arriba. Així, resumint. Què més podem explicar o què més podem parlar? Podem parlar d'una cosa que li diuen potència o li diuen watts. Què ens passava antigament? Antigament, quan compràvem un frontal, molts d'aquests frontals portaven una tecnologia una miqueta arcaica ja, en moltes cases nostres també la tenim, que són les bombetes d'incandescència. Les bombetes d'incandescència ens diuen que tenen un consum elèctric de potència en watts, però això no es tradueix necessàriament en una quantitat de lúmens molt alta. I aquí el gran quid de la qüestió. El que nosaltres necessitem és un producte o un material que tingui un consum molt baix i ens doni molts lúmens. Què és el que encaixa en això? El que encaixa en això és la tecnologia LED. Quan nosaltres comprem frontals, ara ja sí, de manera definitiva i de manera clara, sempre i sense excepció, hem de comprar tecnologia LED, perquè aconseguirem tindre molt poc consum i molta quantitat de llum, molts lúmens. A part d'això, una altra recomanació que us faria és que per poc que pugueu, compreu sempre frontals que portin ja un sistema de bateria recargable. La idea és contaminar el mínim possible el planeta. La idea, òbviament, és que cada cop que comprem unes piles, les esgotem i les llancem, hi ha un procés de reciclatge darrere molt costós, que a més suposa un impacte ambiental molt i molt gran. Quan comprem frontals que porten bateries recargables, el que aconseguirem és allargar molt la vida d'aquest frontal, molt la vida d'aquesta bateria i, òbviament, tindrà un impacte ambiental molt més baix. Bé, repassem. Lúmens, quantitat de llum que ens arriba. Per tant, quanta més quantitat de llum ens arriba, més lúmens tindrem. Què vol dir? Que, òbviament, hi ha frontals de 500 llargs lúmens, de 1.000 lúmens, de 300 i pico lúmens. Tot dependrà de l'ús que vosaltres li vulgueu donar. I l'altra cosa que heu de tindre en compte és quina quantitat d'energia consumeix. Per tant, quanta menys energia consumeixi i el màxim de lúmens tingui, més equilibrat estarà aquest frontal i probablement us anirà millor. D'acord? Res més, tot això explicat, i espero que hàgiu entès una miqueta del que estem parlant, dels lúmens. Vinga, ens veiem i fins una altra.